pantalla són les perronilles, que és un dolç molt típic d'Extremadura. Allà tothom els sap fer, però clar, aquí no, hem hagut d'anar fins a Cap de Pere, i allà en Ani Muñoz, amb la seva neboda, en Adela, ens han ensenyat a fer-ho, segons una recepta familiar, una recepta que li va ensenyar la seva mare. Atenció, preniu nota de tots els ingredients, però el més important, de les quantitats de cada un d'ells, perquè aquí és on hi ha el secret. Hola, mira, avui farem perronilles, que és un dolç típic extremenyo, i que les va ensenyar a fer mo mare, i tota la gent extremenya la sap fer. Ingredients: una llimona, 4 vermells d'ou, mig quilo de sucre, mig quilo de saïm de porc, un quilo de farina de reposteria. Per començar, rearem la llimona. Els ingredients han d'estar pesats, és molt important, perquè és una recepta que si se va de pes, no és allò de dir una pizquita, un poquet d'això, un poquet d'allà, ha de ser exactament el pes, o bé el quilo, o després, si se vol fer una quantitat menys, doncs dividir els ingredients. Començarem posant el saïm, primer de tot, i el que s'ha de tenir en compte és que el saïm ha d'estar a temperatura ambient, no s'ha d'encalentir mai en el micro ni en el foc. Ara el primer que farem serà moure bé el saïm per aconseguir que agafi la temperatura més o manco del nostre cos, de la mà. No ha de moure-lo ben mogut, com que ara fa calor, en l'hivern costa una mica més, però encara fa calor i està fora de la gelera, doncs pràcticament és que quedi més o manco així. I anem afegint. El primer que s'afegeix és la llimona. Sí. Vinga, tota. El vermell d'ou. Dale, dale. Seguidament afegim el sucre i ho mesclam ben mescladet. Una vegada que hem afegit tot això, hem de començar a tirar la farina. La farina s'ha de tirar a poc, perquè si se tira tot d'una vegada és molt mala de manejar la pasta, i així la se va beguent, i a poc anem afegint farina i moguent la pasta, la massa, fins que estigui ben feta. Ara se tracta de fer feina, treballar molt bé la pasta fins que es quedi ben net, és a dir, ha de quedar tot el recipient ben net, ben net. Posam una llauna normal o la mateixa llauna del forn, no té tampoc massa importància, i no se posa res a damunt, perquè com que està fet en saïm no necessita, no s'aferren, de fet no hi ha cap problema respecte a això. Després se van agafant bolletes, se fa una mica de tubat, així, i finalment se li dona la forma característica, que és això. Se posa damunt la llauna i anem fent. Una vegada que hem fet la forma, posam a encalentir el forn a uns 170 graus. Donant temperatura, 170 graus, més o manco. I mentre s'encalenteix el forn, pujarem el blanc d'ou i li posarem per damunt, que és el darrer que se li fa a les perronilles. Sense sucre ni res, és a dir, directament el blanc d'ou pujat. Ara, amb el blanc d'ou pujat i amb una forqueta, anem posant aquí damunt un poquet a cada una. El que hem fet, ens ho dit, se tapa amb el blanc d'ou. Ara, una vegada que hem posat el blanc pujat a damunt, agafam una cuereta, un poquet de sucre i se li va posant una miconeva de sucre per damunt el blanc. Finalment, s'enfornen durant uns 20 minuts. S'ha d'anar alerta perquè s'ha de controlar una mica els forns, a vegades no tenen la mateixa potència i sí que és veritat que necessiten uns 20 minuts, però després s'ha de controlar perquè després en un parell de minuts
se ponen massa negres. Bueno, ahora ya han pasado 3-20 minutos, las hemos estado controlando mínimamente y creo que están en el seu punto. Hem d'anar alerta de no cremar mos. Apagamos el forn. Y ve aquí el resultado. Això son las típicas perronillas extremeñas. Ya hemos acabado la receta y heu visto el resultado. Me agradaría que mucha gente las fes que las poguessin tastar, porque verdaderamente son maravillosas. Y muchas gracias por esta oportunidad y donar las gracias a todas las personas que han mantenido estas recetas que vienen de las seves padrinas, han pasado a ellas y ahora nos han pasado a nosotros. Y yo espero que la meva neboda también las faci y que continúen, porque no se han de perder estas cosas. Gràcies a tu, Ani, i gràcies a Nadella, també, per preparar-nos aquestes perronilles.